és uma outra coisa. Tu és a estrutura que surge da vida. E és curioso, por exemplo, eu vi na biologia que os crustáceos, os moluscos, doncs, são uns animais que fan na closca. E com que ele serviu para crescer, eles iam estorbar a closca. E o bem não podem crescer, o bem de trancar a closca e fazer uma altra. E per això els vertebrats van fer al revés. La cosa vivent és fora i l'os és dintre. I si se'l tenen ben controlat, el van fer créixer com els hi convé. És curiós això, eh? I dius, bueno, però quedes molt indefens perquè ve una mica i et mossega, no? I en canvi ells tenen una espècie de cuirassa. Doncs mira, els exèrcits a l'edat mitjana també anaven així. I ho han tret tot, avui dia la gent, el casc encara sí, però el de més va tot descobert, no? Vol dir que es va més bé sense cuirassa que amb cuirassa. Penso que la societat també hauria d'anar amb unes lleis interioritzades, no lleis col·lectives, sinó lleis d'autodisciplina. És a dir, que la gent es posa a si mateix coses, i que hi hagués una guerra de compliment. No a veure què se diva més, sinó a veure, t'atipis tu, jo ja m'aguanto. Allò que fan les mares a casa, no? Que ens donen menjar tot i es queda sempre el pitjor. No? Doncs això és un exemple meravellós de comunitat, no? Bé, Moisès va dir, complirem tot el que ha dit el Senyor. Fins ara tot va molt bé. I llavors Moisès va comunicar al Senyor la resposta del poble. Bé, aquesta espècie, diguem-ne, de mediador entre el poble i el Senyor, després ja veureu que surten més detalls per explicar-ho, per què hi ha aquest mediador. No hi hauria de ser. Ja veurem coses. No hi hauria de ser el mediador. Això és una influència del temps d'Elies. En el temps d'Elies el poble estava distret i controlat pel rei i la reina, i aquestos anaven a la seva i Déu els hi portava un bledo. I el profeta era una espècie de tercer en discòrdia, perquè vien els sacerdots, el quart, el poble, el rei i el profeta. Llavors aquest profeta sí que feia de mediador, en bé o en mal, vull dir, per coses bones i per coses terribles, que ja les veurem, algunes d'elles. És a dir, els profetes són necessaris com a tals, com a figura, quan el poble no està a l'altura. Però quan està a l'altura del poble, és tot el poble que és sacerdotal, profètic, nació santa, etc. I és ell que parla al poble amb Déu i diu al poble. Això ja ens ho trobarem. Aquest tros és molt egoista i molt d'Elies. Molt de ressò del que va passar i després amb Elies. Aleshores, segueix. El Senyor va dir a Moisès, fixeu-vos, el poble, Moisès, el poble dins la muntanya, Moisès fins a Déu, Déu parla a Moisès, Moisès parla al poble, el poble contesta a Moisès, Moisès va comunicar al Senyor la resposta del poble. I ara el Senyor va dir a Moisès, que és una cosa perfecta, jo et vindré a trobar enmig d'un núvol espès, perquè el poble em senti quan parlaré amb tu i així creguin en tu per sempre. Tot això són aproximacions a un problema difícil. És a dir, fixeu-vos que aquí sembla que el Senyor té dificultats en parlar directament amb el poble i llavors parla amb Moisès, però vol que el poble ho sàpiga i que el poble sàpiga que està parlant Moisès i Déu. Tingueu en compte que històricament el que passa és una altra cosa molt diferent. El que passa és que són reis que s'imposen als pobles per dictadura i que agafen el monopoli de Déu i ells són els representants de Déu i les lleis que ells volen posar les fan primer fer veure que Déu els hi diu amb ells perquè després ells te puguin posar els altres en nom de Déu. I això llegit amb mala uva, doncs és exactament al revés. Creu? Bé, jo sóc així, no hi ha manera, sempre un cos i l'altre. Però potser no ens podem amaldir tampoc. Diu, i així creguin en tu per sempre. Quan Moisès va transmetre al Senyor les paraules del poble, llavors aquí sembla que torna a començar. És a dir, aquí hi ha un tall. Això ho hauríem d'estudiar, però no ens hi entretindrem, perquè això és d'especialistes, per dir-ho bé, no val la pena tampoc. Quan Moisès va transmetre al Senyor les paraules del poble, el Senyor li digué, vés a trobar el poble, purifica'ls avui i demà. Això, si no recordo malament, és sacerdotal, ja. Aquestes purificacions són típiques sacerdotals, perquè els sacerdots han de poder mantenir el monopoli. És a dir, una cosa és que el poble sigui una nació sacerdotal, un poble sacerdotal, com hem dit, i una altra és que el poble sigui poble i els sacerdots siguin sacerdots.
i tinguin tot un estament. Que això, en termes de la tradició de la segona, del Segon Testament, del cristià, doncs se'n diu clero, el clero i els laics. Els laics, la os en grec vol dir poble, i cleros vol dir separat, segregat, escollit. Doncs el sacerdotal separa. En canvi, fins ara la lluïsta hem vist que deia el poble sacerdotal. Molt diferent, eh? Essencialment diferent. Una cosa és democràtica i l'altra cosa és aristocràtica, o dictatorial, o tirànica, o digue-li com vulgueu. I a més aquí hi ha com un tall. Hi ha un tall, perquè, sí. Perquè cal li diu que vindrà a parlar-li a davant del poble, perquè el poble vegi que li ha parlat. Llavors se sobreentén que el Moisés torna altra vegada i sí. Torna a parlar-li particularment d'aquí. Això em sembla que us ho he explicat, que la unió d'aquestes fonts, d'aquestes tradicions, es va fer després de tornar a Babilònia. Això ho vaig explicar, penso, una vegada, no? I van fer així. Però van fer així que el sacerdotal era més fort de l'altre. I és el que domina totes les coses. Però van anar-se ficant, sobretot en aquests trossos tan importants per la vida d'Israel, es fiquen per on poden. Perquè era un escrit molt sagrat, de llavors, ja. I no el tocava qualsevol, no? I llavors es veuen trencs de redaccionals. Però podria ser que l'esperit del sacerdotal no fos d'aristocràcia, sinó també de servei com una etapa. És a dir, podria la lluïsta estar fent una etapa de nobresa i el sacerdotal una etapa encara d'estètica. Per de pronta, això es va escriure molt després, i quan s'escriu després, ho escriuen per mantenir la distància. És dir, tot el contrari, és per crear la casta sacerdotal. Ja ho trobarem molt més descarat, tot això. Però, si s'entén així, és estupendo. Entens? Però ja veuràs, aquesta pregunta també s'anirà veient a veure com contesta. Diu, vés a trobar el poble, purifica'ls avui i demà i que es rendin també els vestits. El tema de les purificacions, això s'ha quedat, els semites hi tenen una verdadera obsessió, segurament perquè tenen molt poca aigua i viuen al desert. No? I sempre s'han d'estar netejant perquè sempre tenen mosquits i puces i tot el que vulgueu. I insisteixen molt en el tema dels moros, actualment abans de resar s'han de purificar i s'han de tal, els peus i tal, no? Bueno, doncs sempre estan molt així. Purifica'ls i moltes vegades no hi ha límit entre el que és salvació espiritual i el que és salut física. O sigui, entre el que és sacerdotal, diguem-ne, o religiós i el que és de metge, el que és teràpia. No s'acaba de veure, si ho tenen molts un, una cosa i l'altra. D'una manera laica és allò del ment sana, corpore sana. Sí, ho tenen molts un. I a més tant allà com a l'Índia com a altres llocs, i això no és dolent, sinó que jo crec que més aviat és bo, doncs hi ha el que podríem dir una medicina psicosomàtica o una religió psicosomàtica també. Que aquí no tenim, nosaltres tenim aquí la religió psíquica i la medicina somàtica. Ja ho tenim partit i això és una, més aviat és una desgràcia. Està tot molt relacionat amb la volta. I en la Índia hi ha aquí també un senyor d'aquestes, un sacerdot, un profeta, el que sigui, que no cura, no és bo. I si a sobre no es cura a si mateix, encara pitjor. I al Gandhi, per exemple, li exigien, quan va tenir un atac de apendicitis, que es curés ell a si mateix. I si no, no creien en ell, i van dir així. Vull dir que... Ho vam haver d'operar, no? Sí, això jo us ho vaig explicar, no? Això. No, no ho vaig explicar. Doncs estaven en mitja campanya, una campanya que estava tota l'Índia embarcada, i li agafen un atac d'apendicitis. I llavors els hinduistes tradicionals li van dir, tu t'has equivocat, portes malament la campanya i Déu t'ha castigat, diguem-ne. No? I aleshores el que has de fer és retirar-te en una cova, i recuperar la salut, i quan tinc una llista de salut, tornem a fer la campanya. I els occidentals li van dir, ara no deixaràs empantanegades a aquesta gent, la gent pro-occidental de l'Índia. I ara és una campanya que afecta milions de persones i ara perquè tu tinguis una apendicitis, doncs mirem uns cirurgians que ho fan rapidíssim, això. T'arreglen el foradet aquest, t'arreglen i ja pots tornar a funcionar. I va optar per l'occidental, el Gandhi. Ah, sí? Sí, molt bé. Això és el que he llegit fa molts anys, eh? No sé si serà veritat o no, però jo em recordo haver llegit una cosa d'aquestes coses. Però vull dir, en aquella ocasió, però ara fixa't el que hem dit abans, eh? Això va ser en aquella ocasió. I llavors aquella ocasió potser tenia raó, és la veritat d'aquell moment, que se sapigueia que jo no hi era en aquell moment. Entens què vull dir? No podem treure la conclusió. El Gandhi sempre va cap a l'occidental. O els occidentals són els que tenim la raó en realitat, els altres són trons. Tot això no es pot dir.
ser la filla de la veritat, de la recerca de la veritat. En una altra ocasió, Gran dirà que deixa morir el seu fill perquè no el volgués un metge. Sí, i ell mateix, quan se li escalfaven les coses, parava les campanyes perquè no se li escapessin de les mans. O sigui, ell parava les campanyes. O sigui, ell no era perquè, no, perquè tingués pena de parar una campanya. Ell era capaç de parar tota la campanya del món. El que passava que considerava que era campanya no s'havia de parar. I això no es pot jutjar des d'aquí. Però és curiós, diguem, és interessant. No? Doncs, fixeu-vos això. Que estiguin preparats per al tercer dia. Fixeu-vos això, el primer dia i el segon dia, purificació. I el tercer dia, que ara veurem el que passa. Recordeu que Jesús, per exemple, considerem que va ressuscitar el tercer dia, que va estar dos dies. Ho dic perquè el Nou Testament no s'entén sense l'Antic. Quan la gent es pensa que el Nou Testament és un testament més clar i que l'Antic no s'entén, el que no entén és res, ni el Nou ni l'Antic. Perquè el Nou es pensa que l'entenen i entenen una cosa que no té res a veure amb el que ells pensen. Perquè tots són referències a l'Antic. Tenint en compte, com vaig dir l'altre últim dia, que el Nou Testament ja és un resultat d'integrisme. Els primers cristians, aquells hel·lenitzats, no volien Bíblia ja, deien que ja no era necessària. I els cristians que ja accepten la Bíblia comencen primer per acceptar el Nou Testament, però són tots ells biblistes, aquestes tendències judaïtzant. I quan escriuen el Nou Testament, l'escriuen carregat d'intencions i de coses de l'Antic Testament i de tradicions. Entenem? Però carregadíssim, això es va veient. Ja heu vist també que Sant Pere diu allò de Poble Sant, nació sacerdotal, i ara aquí surt això, i contínuament estan sortint referències en el Nou Testament de coses de l'Antic. Que estiguin preparats per al tercer dia. Bueno, després d'aquestes tres coses, i ara fixeu-vos que si no pararia de dir coses aquí, de comentaris, No, el tema de la resurrecció és un tema importantíssim. Segons l'Epístola als Corintis, és la peça central del cristianisme. I qui no creu, si no creus en la resurrecció, que bé, és vana la nostra fe, diu, sembla que diu Sant Pau, És un text que no és de Sant Pau, però el va fotre allà, així, en calçador. Doncs, en l'Evangeli de Marc, que és el més antic, no ara tal com està, que ja accepta tothom, els crítics, ja accepta que hi ha uns afegitons al final, d'aparicions de Jesús. En l'Evangeli de Marc acaba l'Evangeli amb la fosa buida. És a dir, que arriben les dones, miren allà, on havien enterrat a Jesús, i no hi eren. I acabava així. I això és insuportable. I llavors havien fotut això, aparicions i coses després, no? Però són aparicions copiades d'altres evangelis que s'inventen la resurrecció en el sentit físic de la paraula, s'inventen les aparicions, s'inventen l'ascensió al cel i bueno, després baixarà l'últim dia amb cos i ànima. És a dir, per tot això són invents que són míticament poden ser suggerents de moltes coses, però que és un esforç per omplir un buit terrible, perquè recordeu que posàvem d'aquest món fins a l'altre, per la banda d'aquí, posàvem la mort. Aquesta mort no la suporta ni ningú. Que el sepulcre realment sigui buit i que el que vingui ja no sigui físic, això, qui ho aguanta, això? Sigui místic però no físic. No vol dir que no sigui concret, és concret místic. Això que també és una altra cosa, que a Occident la gent es pensa que el concret només pot ser físic. I el místic és abstracte, i el místic és concret. El que passa és d'imperiència, d'experiència interior. Però és concret. I el que en realitat es vol dir en el cristianisme aquest que hem dit d'aquí, de la nova i eterna aliança, és que una vegada mor Jesús, comences a viure el Jesús de l'Esperit, que és el Crist, que és l'ungit de l'Esperit. I això és la resolució. És a dir, això és la presa de l'Esperit en tots, que estaven encandilats amb el nas de Jesús i amb el bigoti, i ja dic broma, però entenem que avui dia no estaven encallats amb el físic. I llavors, doncs, la resurrecció és passar d'una a l'altra. Això ho diu Sant Joan molt, bastant ben dit en el seu evangeli, que no hi arribarem mai, perquè és el pas que anem. Bueno. No fa falta la mort, perquè resurrecció no existi. No, no fa falta, però míticament té molta gràcia. I a més, en aquest primitiu cristianisme, deien regnavit a l'igno Deus, és a dir, Déu regna des de la creu. És a dir, el triomf no és la resurrecció, el triomf és la mort.
Senhor Jesus, es traspassa a humanitat, i una prova que és veritat d'això és que el que ha quedat ha sigut el Sant Crist. No ha quedat el Jesús ressuscitat, ha quedat el Sant Crist. Tothom té un Sant Crist, perquè el Sant Crist parla sol. És el tron de la victòria de Déu, de l'esperit sobre la matèria. I això és el gran missatge mític del Crist crucificat. I les majestats nostres del romànic eren això. O sigui, sabeu qui són les majestats. Alguns sí, però no sé si tots ho sabeu. És a dir, per exemple, la majestat de Caldes, no? I la majestat d'allà de Sant Joan de les Abadeses. Posen un Sant Crist, però molt ben posadet, amb uns vestidets molt posadets, amb una com una corona, aquí amb uns vestits de rei, dos bonics. I li diuen les majestats, perquè és el tron. Exacte, és el Crist rei, però no el Crist rei de després, que és un Crist que sembla cap a Magna, sinó que és el terrible oprobi de la creu, això és la victòria. Fet per un que s'ho ha buscat i s'ho ha estimat i ho ha fet pels homes. Un poema del Verdaguer que es diu Caramelles, i va dient totes les desgràcies que li van passant i va dient aleluia, aleluia, aleluia. És la glorificació del màxim dolor i del màxim ensorrament. Sí, el que passa és que és la descripció per negatiu. És a dir, el que s'està dient no és que morir-se, torturar-se, tenir dolor sigui una cosa bona. No està dient això. Això seria físic, seria interpretació d'aquest món històrica. El que està dient és que ell regna a través de la negació d'aquest món, de tot el que és bo d'aquest món, ho ha perdut tot. Tot, la fama, tot, perquè era considerat un lladre, un malfactor, és a dir, ho ha perdut tot. I aleshores només li queda l'esperit, que ja que ni es queda mort i sense esperit. M'explico. I tot això es magnifica posant dos lladres, que un és bo i l'altre és dolent, i el dolent no creu en res, perquè es vegi que la creu és un oprobi, que no és cap cosa bona, oi? En canvi l'altre diu, quan estiguis en el paradís, crida'm i tal. Però tot això ja són contes, no sé si m'explico, són contes interessants, oi? Per explicar la transcendència d'alguna manera. Però la gràcia és que la transcendència és dir, Jesucrist ressuscita quan mor. No els tres dies, ni jo sacerdotal, ni després de mort agafa el cos una altra vegada i li surten ratllos de llum per aquí així, coses d'aquestes. El que passa és que igual com us vaig explicar els miracles, us vaig explicar a vosaltres això no, això ho he fet a la televisió, aquesta cosa que estem gravant, sí. El tema dels miracles no l'hem fet. Els miracles hi ha dos aspectes. Un, la prestidigitació, que és el que la gent busca, que doncs se salti les lleis naturals i que ara ja m'hagi dit, uf, i apareix tot a pagar aquí, coses així, no? I això, evidentment, és una borrada. I una altra cosa és que hi ha poders. Poders que fan de pont entre el físic i l'espiritual. I això és una altra història. I això, precisament, és el de les majestats. Les majestats, la gràcia de la majestat està posada en el lloc de la mort. Perquè la mort és mort mirada des d'aquí. Recordeu que fèiem una rodona així? Jo deia, la gent intenta fer una tangent. I la mort és caure en un abisme. Però quan tu vas donar la volta així, la mort no és cap abisme. Com a la posta de sol, arriba un moment que el sol ja no fa mal. Però és gloriós, és molt senyors, és la majestat del sol. I quan més majestat és, quan es va desapareixent. I quan ha desaparegut encara hi ha tota aquella espècie de coses rosades, aquelles coses tan boniques. Exacte. És a dir, que són indicis que a l'altra banda hi ha alguna cosa que fa aquella meravella en aquesta. M'explico que avui hi ha ponts entre una i l'altra. És una cosa rodona, no és un tallo. Aquí el pitjor és el millor. No sé si m'explico. Sinó que es va passant de l'una a l'altra, perdent d'un i guanyant de l'altre. Bé, doncs estàvem aquí el tercer dia, ressuscitant entre els morts. Perquè el tercer dia el Senyor baixarà a la muntanya del Sinaí a la vista de tot el poble. Baixar a la muntanya vol dir baixar del cel fins al cim. No baixarà a la muntanya, baixarà a la muntanya del Sinaí a la vista de tot el poble. Assenyala'ls uns límits tot al voltant i adverteix-los que no pugin a la muntanya i que ni tan sols la toquin.
Què? No, no, no noteu la tradició aquesta? Que és la sacerdotal? Està tot separat, ja, ja dient coses terrorífiques. Tothom qui s'acosti a la muntanya serà condemnat a mort. No em negaràs tu que de democràcia poc aquí, eh? Bueno. Però que ningú no toqui el culpable. Imagina't, ni tan sols pots tocar-lo amb ell. No solament no pots tocar la muntanya, sinó pots tocar el que ha tocat la muntanya, perquè això s'encomana. No se refereix a la mort, aquella bona. No, segur que no. Però que ningú no toqui el culpable. Mateu-lo amb pedres o amb fletxes, és igual. Eh? Ara avui es podia fer amb bales, també. Tant si és un home com un animal. Imagina't. No el deixeu viure. No em negaràs que és clar, el diu, eh? O sigui, suposo que no tens dubtes, ara ja no. Sorprenent. Només quan sentireu el toc llarg del corn, alguns podreu pujar a la muntanya. I ja comença la segregació, el cleros, eh? Els predilectes, separats. Moisès va baixar, això s'enreden molt les tradicions, perquè això està escrit tenint en compte que després passaran coses. Aquí ja les anirem veient, eh? És a dir, no tot ve del davant, sinó que també ve per l'alimentar després. Moisès va baixar de la muntanya a trobar el poble i el va purificar. La gent va rentar-se també els vestits. Moisès els digué, estigueu preparats per al tercer dia, no tingueu relacions amb les vostres dones. Aquesta també és una altra qüestió. Eh? És a dir, no solament s'han de purificar, sinó que no poden usar el sexe. I diuen que això és una cosa només de cristians, que jo no ho tenia, ni tant que ho tenia, mira, ja ho entenc, ja ha sortit. És a dir, el sacerdotal és l'inventor del tema de que el sexe és pecat. El que passa que aquí encara estem en una fase dolça. Després vénen fases més dures. La fase dolça es pot entendre en el sentit aquell del Brahma Kariya, que em sembla que us vaig entregar una vegada les negacions aquelles del Gandhi, oi? I que les persones, per dedicar-se a una cosa, doncs es priven d'una altra. No? Et prives de diners per veure la pel·lícula. No? Doncs també pots privar-te del sexe per estar més a punt per veure Déu. I això es pot entendre, no? No tingueu relacions amb les vostres dones, això per veure Déu. Després veureu que hi havia un costum també molt, molt gran de que abans d'entrar en batalla tampoc feien ús del sexe. És a dir, que i no menjaven, feien dejuni. Sé que era un altre no. Eh? I és curiós que els pobles veïns, abans de la guerra, tothom s'alimentava per tenir forces. I els jueus anaven tots decrèpits, tots macilents i tots desgraciats, perquè portaven 3 dies dejunant. Entens? Imagina, no podien ni aixecar l'espasa. Eh? I amb això es demostrava la potència de Déu. O sigui, això és un mite per indicar, no?, que és més fecund Déu que no pas el sexe, i és més fort Déu que no pas el menjar. Entesos? I això, tot això va per aquí. I entès així sí que ens val. El tercer dia, quan ja clarejava, va aparèixer dalt de la muntanya un núvol espès. Esclataren trons i llamps, i es va sentir un toc de corn fortíssim al corn, que aquell so. Aquella cosa tan... sobretot aquests corns tirolesos, que suposo que no són els que tindrien aquí. I es va sentir un toc de corn fortíssim. Al campament tot el poble estava assolellat. Fixeu-vos com està posant distàncies, eh? I por. Moisès va fer sortir el poble del campament per anar a trobar Déu. I es va aturar al peu de la muntanya. Aquí hi ha barreges de luista i sacerdotal. I ja veurem després que la tradició luista vol que el poble pugi a la muntanya. I el sacerdotal no vol que pugi. Llavors es fa una componenda i pugen els 70 ancians. Bueno, Moisès va fer sortir el poble al campament per anar a trobar Déu i es va anar a trobar el peu de la muntanya. La muntanya del Sinaí fumejava tota ella, eh? Per això diuen que l'hi és un déu volcànic. Moisès va portar un déu espiritual que venia de l'Egipte, de la Kenatona, allò que us vaig explicar, però els madianites tenien un déu volcànic. És a dir, els que es prenen bastant al peu de la lletra en aquestes coses es creuen que hi ha algun volcà i que l'Iagbé, el nom d'Iagbé, ve d'aquest déu volcànic. El problema és que han mirat per allà i han trobat un volcà en tot el lloc aquell. No hi ha ni un trist volcà per un lloc. Eh? I per tant, això d'aquí també de voler dir, doncs, que Déu és molt difícil i molt distant, i que no s'ha de ser molt sant per arribar a Déu, i que Déu és per pocs, i totes aquestes històries. No?
la muntanya del Sinaí fumejava tot ella perquè el Senyor hi havia baixat enmig del foc. El fum anava pujant com el d'un forn i tota la muntanya s'estremia. Suposo que noteu que és exagerat, el diu que rega, eh? Bueno, això se'n diu gènere apocalíptic. És a dir, quan hi ha totes aquestes carregades, per exemple, l'Apocalipsi de Sant Joan, més de la meitat del llibre són el fi del món, que és, bueno, no ens ho podem imaginar. I els quatre, no, els quatre, no, els tres evangelis sinòptics, Mateu, Marc i Lluc, tots tres acaben la vida pública de Jesús amb un petit apocalipsi. És a dir, la vida pública de Jesús és un fracàs, no li fan cas, i aleshores trams i llamps. És a dir, recordeu allò que s'ha dit, no quedarà pedra sobre pedra, les columnes del cel trontollaran, cauran les estrelles del cel, és a dir, no passarà aquesta generació que no es vegi tot això, que estigui a casa seva, que no baixi, estigui al terrat, no baixi a buscar el mantell i fugi cap al camp. Recordeu tot això? No sé si us sona tot això. Això està tres vegades posat en els tres evangelis més antics. Al final, com a tancament de la vida pública. I en el de Joan no hi ha un apocalipsi, però que sí que hi ha la condemna d'Israel. En els altres està barrejada amb l'apocalipsi. És a dir, Jesús ha intentat convertir Israel, Israel no s'ha convertit i li cau la patacada al damunt. No? I aquesta patacada és apocalíptica. Apocalipsi em sembla que en grec vol dir revelació. Però el gènere apocalíptic vol dir una cosa d'aquestes de llamps i trons. El fum anava pujant com el d'un forn i tota la muntanya s'estremia. El toc del corn es va posar a retrunyir més fort. Moisès parlava i Déu li responia amb la veu del to. Fixeu-vos que això és Elies pur. És un profeta fort, un profeta duríssim, separat de la gent, lluny de la gent. La gent és indigna, oi? I Elies el profeta. I a mi m'agrada Elies perquè presenta el profetisme en la seva potència màxima. Però no m'agrada que el poble sigui tan desgraciat i que el profeta estigui tan separat del poble i del rei i de tota la societat. No? Sí, en les situacions difícils és quan es veu una cosa que diu que val. I Elies és un cas extrem, oi, de profetisme totalment disruptiu. I el de Jesús també ho va ser. Va ser un profeta també en contra de la situació imperant d'una manera clara. En canvi, doncs aquí Moisès no té per què estar tan emprenyat amb el poble, amb el poble de Moisès. No? I per tant vol dir que aquí hi ha hagut una espècie d'interferència que els ha anat separant, perquè se sap que potser més Elies o el que sigui, i sobretot per la qüestió de la santedat. Ja veureu en el llibre, després de l'Èxode ve el Levític, i dintre del Levític hi ha el que se'n diu la llei de santedat, que és un text que si no és del sacerdotal és immediatament precursor del sacerdotal. I el van fer, doncs, segurament el primer Isaías, que era un precursor de tot el sacerdotal i que sempre separava Déu molt. I els jueus són hereus d'aquesta separació. No anomenen el nom de Déu, s'han de rentar les guantes vegades, tenien, vaja, perquè ja no tenen el temple, hi havia el Santa Santorum, després hi havia el Santa, després hi havia el pati dels sacerdotes, després hi havia el pati del poble, després hi havia el pati de les dones, després hi havia el pati dels prosèlits, després hi havia el pati dels gentils. I per arribar fins allà s'havien de complicar més coses, no? Més complicades. Hi havia una gran separació. Aquest, el primer Isaías, en diu de Déu tres vegades sant, i això va quedar molt frisagi, sant, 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 és el Senyor Déu dels exèrcits, plens estan al cel i la terra de la vostra glòria, etc. Tot això se'ls usava, no sé si el recorda algú. Sí, el recordem. I el 3 està posat en positiu, tres vegades sant, i en negatiu, quan és la negar Déu tres vegades. Exacte, sí, és un senyal de força, no? De força no veu en el mal. Doncs, el Senyor baixa a la muntanya del Sinaí. El Senyor va baixar a la muntanya del Sinaí, al cim de la muntanya, diu el mateix que us he dit abans, no confonguéssim. Des d'allà va cridar Moisès i ell va pujar-hi. Fixeu-vos, és a dir, el pas místic d'aquest món a l'altre és un pas que Déu no ve, sinó que Déu està en el seu lloc. Baixa al cim de la muntanya, és el màxim que fa Déu, acostar-se a mig camí per dir-ho bé. Però llavors crida Moisès, aquesta crida és la crida aquella primera d'Abraham, que vam parlar tant, no sé si recordeu, la vocació d'Abraham, no?
la fe que primer va precedida de la crida. La vocació vocal ell havia vist cridar en català, cridar vol dir atreure, no, no fer crits, sinó dir que vingui algú, no? Invitar a venir. I des d'allí va cridar Moisès, que és el profeta per excel·lència, i ell va pujar-hi. El Senyor digué a Moisès, baixa i adverteix el poble que no es precipitin cap al Senyor per veure'l. Veus? Noteu tota la història aquesta, que és diferent de la que hem vist d'abans? Si ho fan, en moriran molts. Fins i tot els sacerdots que es poden acostar al Senyor s'han de purificar. Fixa't, els sacerdots que es poden acostar al Senyor, i en aquell moment no havien instituït cap sacerdoci, ja sortirà més endavant això. Oi? Doncs resulta que aquestos que estan fets per això, el qual es traeix el que escriu. Clar, que es parla de molts temps. Exactament, hi havia sacerdots per anar per vendre. Fins i tot els sacerdots que es poden acostar al Senyor, en allò que deia el temple, no? Que es van acostar encara de més, el pati dels sacerdots, el pati dels fidels, etc. S'han de purificar perquè jo, el Senyor, no hagi de fulminar-los, no em vegi obligat a fulminar-los. De tota manera, tot això que estem llegint d'aquesta manera no deixa de ser interessant. És a dir, realment hi ha molta diferència entre aquest món i l'altre. I aquesta diferència, doncs, s'ha d'exercir, és de transformar-te, el que ell en diu purificar-se, no? És a dir, s'ha de fer. El que passa és que ho posen molt difícil i no ensenya el camí i sembla que no tinguin ganes que hi pugi ningú o quasi bé ningú, o només alguns preferits i prou. Sí. I la Iglesia Catòlica també, durant la seva tradició, ha tingut místics sempre i no obstant sempre ho ha posat molt difícil. I sempre, no solament a la gent els desencanta de la mística, és a dir, no inviten a la gent a ser mística, sinó que els místics els sotmeten a unes disciplines tan fortes que molts d'ells han acabat heretges, cremats, inquisitorialitzats, etcètera, etcètera. Perquè se'ls escapa de les mans. Posen condicions, Santa Teresa parla del director espiritual, per exemple, que és un sacerdot afegit a la mística, i si Déu en una èxtasi mística et demana una cosa i el teu director espiritual diu una altra, s'ha de seguir el director espiritual. Entenem? Que és el responsable. Esclar, també té una part positiva, és el responsable del comú, i l'altre és una mística individual. Esclar, si aquest senyor fos realment un místic comú col·lectiu, tindria raó de bo de ser, això que acaben de dir. Veieu o no, com en cada cosa que es va dient es pot entendre malament o es pot entendre bé. Senyor, veure, si ho fan mallar molts fins i tot els sacerdots, tal, alluna. Moisés va dir al Senyor, el poble no pot pujar a la muntanya del Sinaí perquè tu ens has advertit que assenyaléssim uns límits a la muntanya i que la tinguéssim per sagrada. És una altra cosa, això tampoc és de l'aluista. O si ho és ja d'un aluista molt baixat. Ja veurem després altres coses. La muntanya ja és sagrada. Per tant, la muntanya no es pot tocar. Només la poden tocar els que estan preparats. I per tant, no és una nació santa ni és un poble sacerdotal. No sé si ho veieu. Cada vegada està negant el que ha dit abans. El Senyor li respongué, torna a baixar i després puja amb Aaron. Aaron era el que seria el cap dels sacerdots. El papa, per dir-ho d'alguna manera, no? Tu ets Carla Magna i l'altre és el papa. Mira, era Sant Gregori, per dir-ho. Bé, al seu temps. Però que ni els sacerdots ni el poble no es precipitin a pujar per veure venir el Senyor perquè no els hagi de fulminar. Moisès va anar cap al poble i els ho comunica. Bé, aquí hi ha hagut dues versions. Una directa, molt més directa, que encara no ha estat prou explicada, que més endavant explicarà més, i una indirecta, que és la més llarga, que vol el poble separat i moltes distàncies i molts trons i molts camps. Ara venen els 10 manaments. És a dir, era tradició ja des del temps de Moravi, la llei de Moravi, que és el primer codi important que hi ha, doncs, diu que s'ha acabat. Doncs, el Codi de Moravi, tots els Còdics Antics estan precedits o seguits de grans malediccions. És a dir, qui no compleix això, baixarà al cel i el fulminarà. Llavors aquí, tot això ha sigut una introducció sacerdotal per justificar els famosos 10 manaments de la llei de Déu. Que no sé si són 10 o 12, perquè això de 10 ho posa aquí, però això és una simplificació del catecisme que es va fer després. Això dels 10 manaments. Hi ha uns manaments. I a més d'aquests manaments, hi ha alguns que semblen molt antics i que semblen molt senzills i que segurament es recitaven i que eren com en vers i tal, i
que són 3 o 4, no, no matis, no cometis adulteri, no robis, no acusis ningú falsament, que és 4, eh? I després hi ha tots els altres anats afegins per intencions, per altres intencions. Però són tan importants en la història que val la pena llegir-s'ho això, per saber com ha sortit i tot plegat. És curiós, per exemple, que quan es confessa la gent, en la preparació del que en diuen l'examen de consciència, et deien, doncs et feien repassar els demanaments de la llei de Déu. A veure, què has pecat contra el primer manament? És un consell que donava per saber els pecats que tenies per fer un examen de consciència, no? I et feien examinades sobre això. I jo recordo que jo els deia, dic, això no és ser cristià, això és ser jueu, això són els manaments de la llei de Déu, el poble jueu. Per tant, vosaltres el que dieu és que no heu pecat en la línia jueva. És el que diem al Segon Testament, no? El Nou i Etern Testament, hi ha un intent molt maco en l'Evangeli de Sant Mateu, que és el que se'n diu el Sermó de la Muntanya, que és un sermó que vol imitar a Moisès del Sinaí. I per això se'n diu el Sermó de la Muntanya. I Jesús va pujar a la muntanya i va començar. I en comptes de dir els demanaments, va dir les 8 benaurances. Tenint en compte que en aquell moment potser només hi havia 8 demanaments. Perquè després van anar afegint coses. I, bueno, és igual. I a més són unes benaurances que al final també sembla que n'hi ha més de 8, però bé, és igual. Però les benaurances són totalment diferents dels demanaments. És a dir, no solament de continguts, sinó de la forma. És a dir, es nota que hi ha una cosa nova, allò que dic de la nova eternalitat, el perfum aquell, es nota. Benaurats els pobres d'esprit perquè ells posseiran la terra. Seran fills del reina de Déu, que sigui, no? Benaurats els mansos, benaurats els pobres, benaurats... És a dir, no diu no mataràs, no cometràs adulteri, no robaràs, això és coactiu tot. Sinó diu, benaurats, és a dir, això jueu, això d'aquí, és coactiu, és oficial, és dictatorial, l'altre és comunitari. És a dir, tot anirà bé si sou així, tot anirà bé si sou així. I si sou així no vol dir que no matar, vol dir ser alegres, ser pacificadors, ser... És a dir, totes coses, la marca bonica és totes, no? Coses lletges. Les benaurances i el que continua després del Sermó de la Muntanya, segons Gandhi, és el llibre més sublim de tota la història que ell coneix. Diu així ell que era cristià. Diu, el problema dels cristians és que no compleixen el que tenen escrit. Diu, però per escriure són els millors. Ho diu així mateix. I ell va prendre l'essència de la no-violència activa, la va prendre del que ve després de les benaurances en el Sermó de la Muntanya. Ja ho llegirem en el seu moment, si hi arriba. Com va aprendre d'aquí, doncs? Què? Ho va aprendre d'aquí. Ho va aprendre, sí, d'aquí, de l'Evangeli. L'Andy va tenir dos contactes amb la Bíblia, un a l'Àfrica del Sud i un altre a l'Índia, perquè ell va estar a l'Àfrica del Sud un temps, va fer una lluita molt forta a l'Àfrica del Sud abans d'anar a estar a l'Índia. Allà uns protestants van empenyar que agafés la Bíblia, i la va obrir, ara m'agradaria que sortís per el llibre que la va obrir. Mireu, a veure, em sembla que si no m'equivoco que va ser. L'ordre de presentació va ser aquest. El primer dia, Naxon, fill de Minadab, de la tribu de Judà. El segon dia, Netanel, fill de Suar, de la tribu d'Issacar. El tercer dia, Eliab, fill de Zamor, una espècie de cosa llarguíssima, que no s'acaba mai. Però era un altre que deia, de la tribu de tal 27.000, de la tribu de qual 42.000. Era un cens, oi? Limni i Ximi, fills de Gerxon, foren els avantpassats dels seus clans. Amram, Ixat, Hebron i Ussiel, fills de Kegan. De pobre Gandhi, va dir, no, això és avorridíssim, jo haig de creure en això. No? I ho va deixar clar. Però més tard a l'Índia, doncs va tenir ocasió d'obrir-la pel Sermó de la Muntanya. I aleshores, quan se'n va enamorar. Com anem de temps? És l'hora, eh? S'ha fet l'hora. Doncs ens quedem amb els 10 manaments del pròxim dia. Que es resumeixen amb dos. Allà a l'Índia tenien ja la tradició que s'ha de donar. Tenien ja la tradició de lluita. Sí, però era no una no violència passiva. El que ell va aprendre en el Sermó de la Muntanya és l'activa. Sí, el com s'ha de lluitar per via no violenta. Ells a l'Índia tenien la imsa passiva en el Rig Veda i és ja. O sigui, en els Vedes ja hi és. I, però és passiva, és aguantar, suportar, tenir paciència, aguantar, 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 vol dir això. En canvi, l'altre era conquerir, diguem-ne.
I això ho va agafar d'Occident, i també és més occidental, això, més, més agressiu, per dir-ho d'alguna manera, més, més fort. Més actiu. Més actiu, sí. I tampoc. Ahir vaig tenir el seminari de l'Espera Catalunya, un catedràtic que està 33 anys de ser catedràtic en una universitat catalana, però ha anat amb la profunditat de la catedràtica de l'Espera i en som una llista de comunicació de la visió de la cultura occidental de la cultura occidental de l'Espera. Les característiques de la cosa Ei, sí, una cosa, d'aquestes. Ha passat? No sé si hi ha una cosa de nostre inici. Sí, senyora, per tant, senyors. Estan a mi. Sí, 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 escolta. Sí, hem quedat, mira, dos anys per allà del camp comunitat i desenvolupament, un senyor de desenvolupament comunitari, quan estudiar no era, si per diferència, un cinc de estudiar. Home, això, una cosa. Després tu vas parlar de reunions, quan? Sí, és el que hi ha. Bé, això, hi ha tant. Sí, i al matí del dissabte següent, Sobre la construcció de la vida, que és un lloc que es va fer
Dinas, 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 Sim, porque se chama o senhor, tem que os aturar, não pode. Os colegas.